Només cal saber llegir-les. Teniu l'ossa major o carro gran. I a la seva dreta, l'ossa menor o carro petit. I just al final de la seva cua, allí, hi ha l'estrella polar. Oh, mireu, un estel fugaç! De pressa, tapeu-vos els ulls i demaneu un desig. A mi m'agradaria... A mi m'agradaria...